He arribat fins aquí creient en mi mateix, en les meves possibilitats i amb una gran vocació. La clau va ser obtenir la beca de la Caixa, que em va donar la possibilitat d'accedir a l'únic programa al món que t'acredita com a oncòleg pediàtric. No hi havia altra manera que anar als Estats Units i encara avui dia només hi ha aquest programa de formació acreditat. El crèdit que em va donar a obtenir aquesta beca va ser el que, de fet, va ajudar que des dels Estats Units em contractessin per poder entrar en els programes de formació. Tot va suposar el poder assolir i acomplir la meva vocació d'esdevenir oncòleg infantil o especialista en càncer pediàtric. Bé, això de l'èxit no sé si es pot mesurar gaire, però vaja, jo crec que la clau principal és acomplir una vocació. El que té una vocació, doncs, la té i no l'aprèn. I per tant, si ets capaç d'aconseguir, és com aquell que aconsegueix el seu somni. A partir d'aquí s'ha de sumar dedicació exclusiva i molt d'esforç. Arribar lluny o arribar a la vora és relatiu, això. Sacrificis també és relatiu. Si compleixes amb la vocació, no se suposa tal sacrifici. El camí va ser llarg, però apassionant.